excavada la serra de l'ermita de Vinaròs. El cos d'un ésser preservat perfectament, acuradament momificat d'un extraterrestre, va ser trobat enterrat en una antiga piràmide de cultura egípcia a la colònia de Vinaròs. L'arqueòleg vinarosel Sebastià Miralles Miralles, membre de l'associació de felins Mig Coc, realitzava una investigació sobre l'aparició d'unes mantes que presentaven un forat al mig. Amb unes taques d'una barreja de cafè i rom cremat, que els vinarosecs anomenaven... La cremadeta! Va ser enterrat amb un gran respecte i cura, acompanyat per un nombre d'estranys objectes que fins al moment els encarregats del Museu Arqueològic de Vinaròs no han pogut identificar. Demostren que l'extraterrestre, conegut de mal nom com a Ram Alcés, era un canceller del rei Festorum Plenum, conegut popularment com a rei Carnestoltes. La mòmia, el que sembla ser un extraterrestre, data de més de 2.000 anys, i segons sembla, es tractaria d'un humanoide. Va dir el subregidor del magnífic Ajuntament de Vinaròs, que va proporcionar els detalls i les fotografies de la troballa sota condició de sortir a totes les portades de la premsa local, comarcal i internacional. El cadàver estava cobert per unes barreges d'or i d'argila. Misteriosament, va vindre el gendre del rei, l'Iñaki Urdangarin, i van desaparèixer. Hi havia un túnel que connectava des de l'ermita de Vinaròs fins al passeig marítim. En aquest túnel hi havia un canó que misteriosament ha desaparegut. El Partit Socialista del País Valencià i el Partit Vinaròs Independent asseguren que ja sabien de l'existència d'aquests contactes extraterrestres i justifiquen que les obres del passeig marítim responen a la necessitat alienígena de tenir una pista d'aterratge per a ovnis. Diuen que els humanoides potenciarien el turisme intergalàctic, encara que actualment són pocs els negocis que han sobreviscut. Interromp la programació per a comunicar-vos que la corporació en ple de l'Ajuntament de Vinaròs, l'estament eclesiàstic i el cuerpo general de la Guàrdia Civil, per vetllar per la nostra seguretat, han decidit acabar amb la festa del Carnestoltes per sempre més. I per assegurar-se que aquest propòsit és donar terme, s'ha decidit que avui mateix s'acabi la festa del carnaval i que el rei Carnestoltes sigui cremat a la platja del Fortí i esborrat de la memòria dels vinarosencs i vinarosenques per sempre més. Bona nit, bona sort.